Pensa en quines 3 persones t'han marcat positivament a la teva vida. 3 persones, de les que tu has viscut al llarg de la vida, t'han acompanyat. Quines 3 t'han marcat positivament a la teva vida, però especialment per què? Per què t'han marcat positivament? Qui de vosaltres ha tingut un monitor, una monitora com a referent a la vida? Aixequeu la mà, sisplau. Mireu-vos. Aixequeu la mà, sisplau. Mireu-vos. Gràcies. La pregunta és, quina mena de referent ets tu a la vida dels nens i nenes que acompanyes, dels adolescents que acompanyes, dels joves que acompanyes, dels monitors amb els que estàs construint un món millor? Quina mena de llegat deixaràs tu? Quines petjades deixaràs tu? Referent positiu o negatiu? Tots hem tingut també referents negatius. Gent que ens han deixat una empremta especialment negativa. La pregunta és, qui ets tu? Quina mena de llegat deixes en cada vida que acompanyes? A l'esplai i fora. Perquè hem quedat que ser monitor és una cosa que es porta posada a la pell. Malgrat que ens pesi, o malgrat no donem importància, això que ha passat aquí és sagrat. Porteu a la vostra motxilla gent que us ha marcat quan fet des del món de l'esplai. Aquell monitor, aquella monitora. No tots els monitors monitores marquen, no tots. I això ho sabeu. La pregunta continua sent, tu què tremets? Tu quina mena de referent ets per la gent que acompanyes? Una frase d'en Jaume Fones, un company, també per res. Diu, formem part del panorama vital dels infants i nois i noies que acompanyem. Formem part del panorama vital dels infants i joves que acompanyem. Hauríem de garantir un conjunt d'influències coherents i continuades. I això no vol dir fragmentades. Això no vol dir que el monitor o monitora que m'està venent una moto i després el tio s'està empurrant bevent o passant un quilo del grup o amb mostres absolutament solidàries o és patètica a l'hora de relacionar-se, o patètica, també pot ser patètica, a l'hora de relacionar-se amb els altres perquè dona missatges merda, que ja dic, que el que fan és enfonsar a la misèria, jutjant els altres, avaluant els altres, sent un agressiu actiu o un agressiu passiu, algú que fa mal a partir del viure. Això, perdoneu, hem de garantir un conjunt d'influències coherents i continuades, no fragmentades. Això és ser monitor o monitora. Pot haver-hi monitors indiferents al món? Monitores indiferents al món? No. Perdoneu, però algú ho havia de dir. No. Esteu fent una opció que no és neutra. Esteu cridats a la transformació del món. Fa 2000 anys que tenim aquest missatge. Una altra pregunta, quines són les teves fonts? Quan les coses normalment, sí, està bé, el xuma-xuma, està genial, molt bé, perfecte, la música és absolutament genial, però les fonts són tothom, les fonts són com aquí, us aneu a omplir quan les coses no van bé, o quan van bé també, però que de tant necessites carregar piles, on carregues piles tu? La pregunta és, quines són les teves fonts? Però és una pregunta, tu tens set? Tens set de què? I no em diguis, estimem una fa una cervesa, no t'estic dient això. No t'estic parlant de beguda. D'aquesta. T'estic parlant. Tu, nosaltres, tenim set de què? No sé que no sapiguem si és que hem d'anar a la font o no. Però un cop sàpigues que tens set, a quina font vas? A quina font aneu com aquí per poder-vos omplir? Si a les reunions d'aquí vosaltres només parleu de les activitats que heu de muntar i no de qui sou, d'on veniu i on aneu, us esteu perdent el que és troncar l'essencial i d'arrels del vostre centre d'esplai, que és qui sou, qui ho feu, amb qui ho feu i per qui ho feu. La campanya d'aquesta jornada parla de 7 qualitats. Compromís, responsabilitat. Dinamisme, genial, el teniu. Flexibilitat i capacitat d'adaptació, genial. Estem adequant-nos als ritmes i temps dels nois i noies que acompanyem.
Optimisme, ja queda clar, sentit de l'humor, la confiança, portar la mirada en creure que ells poden, que tirar endavant i que el món pot. I creativitat i innovació, genial. També heu de saber treballar amb equip. Però quin equip teniu? Ho podeu ajudar? La pregunta és com funcioneu com a equip? El vostre equip com és? Com és el teu equip a nivell d'esplai? Doncs serà la resposta és depèn. Els esplais funcionen i els equips funcionen com a la vida. Nos engañaron cuando nos dijeron que la vida iba para arriba siempre. Això és mentida, gràcies. Podeu agafar. Ens van enganyar quan ens van dir que la vida era sempre cap amunt. Els equips d'esplai passen la vida com la muntanya russa, com a la vida personal. A vegades estàs pujant, a vegades estàs a dalt, a vegades estàs baixant, a vegades et sents emofrat i l'equip es trenca i pum, marxa tot l'equip de monitors a renova i no saps ni per on continuaràs perquè no hi ha ningú. I a vegades esteu en una fase estacionària, més o menys estable per dalt, per baix, pel mig, o a vegades esteu catatònics, allò que us deia abans. Que no sé el que punyades feu, perquè és com si estiguéssiu morts, com aquí. Però hi ha diferents situacions possibles. Una és, mireu, això és un aparato, una rampa que serveix per poder pujar persones amb discapacitat en un cotxe, amb cadira de rodes. L'esplai és això. L'esplai és una rampa, el que ajuda és que tothom, tant monitors com nois, noies, nens i nenes que venen, poden accedir tothom junts a la vida. Una vida millor que puja. El teu esplai és això. Suposem que és el teu projecte d'esplai, el teu centre d'esplai. Resulta que van de portar cap allà. Ajudeu, agafeu tots quatre. L'objectiu és anar cap allà. Anem cap allà, i uns tirem cap allà, els altres cap aquí. Quants de vosaltres us heu trobat algun moment a la vostra història com a equip de monitors en situacions com aquesta? Aixequeu la mà. Gràcies, Mercès. Gràcies. Altres vegades us trobeu amb equips que fan això, feu això. Anem cap allà? Espera, potser hauríem d'anar cap allà. No, perdona. Potser anem cap allà, per favor. Anem cap allà. Quants de vosaltres heu trobat a vegades amb equips com aquest? Gràcies, Mercès. Altres vegades suposem que té un equip molt gran, molt potent, fixa't, és un equip així. I anem junts cap allà, tots anem junts cap allà, sí? I de cop resulta ben aquí. Imagina. Quants quantes de vosaltres heu trobat en situacions d'equip així? Gràcies, Mercès. Altres vegades... Veniu a veure, per favor. Altres vegades us trobeu que... Quantes vegades us heu trobat en un equip així? Gràcies. Altres vegades... I això també és necessari a vegades. És necessari. Us heu trobat en un equip així. No acabaré. Qui de vosaltres s'ha trobat en un equip així? Qui? Gràcies, Mercès. Quin és l'objectiu? Podeu agafar tots, sisplau? Anem cap allà. Que anem tots cap allà, independentment que algú pugui marxar i en vinguin de nous. Però anar cap allà. I això vol dir moltes gràcies. Gràcies. I això vol dir currar-s'ho. Els equips s'han de cuidar com els nois i noies que acompanyeu. S'han de cuidar molt, no sempre és fàcil. Passem per etapes semblants a aquestes, tots els equips. Cap és lineal. Estem en una muntanya russa. La pregunta és com ho gestioneu vosaltres. N'estic fart de la gent que són els que estan cridant per al que s'anomena el tancament de l'horitzó. Ens estan dient que l'horitzó està tancat, que no val la pena que hi anem, que allà hi trobarem una valla. Són els experts en el que s'anomena el Ximo García Roca, anomena els experts en geopolítica de la impotència. Aquells que diuen el no sentit, la geopolítica de la impotència.
no val la pena que feu el que feu. És aquesta geopolítica on tots estem sota mínims i on el que guanya és el desànim absolut. Som acció creativa. Som acció creativa. Aquesta gent que morin sols si cal no poden estar contaminant-nos permanentment amb missatges. Tu no pots, tu no ets, tu no vals. I el que és pitjor, no podràs tampoc. En realitat ens estan dient no sereu, no seràs. Diu en Simó García Roca que alguns han oblidat que l'horitzó només té sentit si arrosseguem la vida cap allà. I això és el que feu, això és el que fem des del món de l'esplai, des del món de l'educació, des de tota aquella gent que aposta perquè aquest món pot ser millor.